Ei, petit agricultor, com va tot? Espero que bé. Ja vau veure el vídeo passat que em vaig vindre a Noruega i ara intentaré cada setmana, cada dijous, penjar-vos un vídeo que serà un review de la meva setmana, més o menys que he anat fent durant aquesta setmana, a veure si ho puc fer. Tot i que aquests vídeos seran... No sé com serà, l'únic que si voleu veure què estic fent dia a dia més extens, això ho podeu veure que a TikTok, Instagram i el Shorts, a les 3 plataformes on es pengen vídeos petits, estic penjant el meu dia a dia, com per exemple vídeos d'aquests que podeu estar veient ara per pantalla, no? Doncs això, què em va començar, vale? Normalment us faré la setmana des de l'últim dia que us explicaré dijous, doncs sempre us explicaré des de divendres fins al dijous següent. L'únic que vaig arribar dilluns, l'únic que sí que us explicaré és de diumenge. Diumenge a casa, a Barcelona, vaig fer tot el tema de fer-me la maleta, principalment. No va ser gran cosa, ho vam plegar de forma especial perquè ens cabés totes les motxilles i que si va ser el xulo va ser dilluns. Dilluns vaig fer tot el viatge, l'únic que no us explicaré molt perquè teniu un vídeo sol del viatge i el viatge, el problema que vaig tindre el viatge és que vaig tindre una miqueta d'enrediament dels vols, que van anar una miqueta d'una hora, però vam arribar bé, vam arribar a la granja i el dia xulo va ser dimarts, que va ser... no sé, no vaig explicar el vídeo, però dilluns ens van explicar com era tota la granja. És una granja molt xula, que té diferents llocs on podem agafar menjar. És com un espai, és un espai xulo, això. I després ja tot l'altre tema de dimarts. Dimarts sí que va ser el dia xulo, vam començar treballant, l'únic que vam estar tot el dia escatant, tallant herbes del que eren les cols de Brussel·les. Ara aquí ja estan cultivant cols de Brussel·les i tu al nostre clima a Catalunya ja no pots cultivar cols de Brussel·les. És una cosa xula aquí. Això és una cosa que em va sorprendre, això m'ho van dir. Que em van dir que ells aquí a hivern no fan agricultura perquè no poden, només ho fan a estiu, però a estiu fan el nostre tipus. Fan tomàquets, però és que els tenen a l'hivernacle amb calor, perquè hi ha calor amb unes làmperes, perquè si no no podien fer ni un tomàquet aquesta gent. Què més vam fer? Després, dimecres, ja anem a dimecres, ja vam fer una cosa més diferent, vam plantar tot el que va ser... Primer vam començar escatant, perquè aquí els encanta escatar, vam estar escatant unes cols, enciams, diferents coses, i després vam plantar una tira d'enciams. Aquí a la granja on estic fan una mena de beds, que ells li diuen que són llits, i allà planten entre 3 i 4 línies de coses. És com que ho diferencien, fan com bancalets. Després, un cop que vam fer això, ja vam fer una parada, no us ho he dit, fem parades a les 12 aproximadament, on allà és on toca dinar. Després de la parada ens vam procedir a plantar, en aquest cas, porro. Vaig estar tota la tarda plantant porro. Després d'acabar les meves tardes, normalment els dies que he estat aquí, que són menjar, picar alguna coseta, i després són o jugar a la Nintendo com vam veure al vídeo de l'aeroport, o si no, principalment fer alguna feina, mirar l'ordenador, avançar alguna feina que tinc que acabar de l'institut, alguna coseta. I després de dimecres, que dimecres va ser ahir, ja us he explicat, doncs ara, avui ha sigut un dia que hem estat tot el matí plantant porro i després hem estat escatant unes pastanagues, l'únic que ha costat un poc fer-ho. Però ja, aquest vídeo crec que és un vídeo supercurt, no us he explicat quasi coses perquè és que tampoc però a veure com vaig fent aquests vídeos. Això és una prova, tampoc tinc molt temps avui, al pròxim vídeo intentaré explicar-me'l una miqueta més, fer una miqueta més xulo, però crec que ja ha estat xulo. Així que si teniu alguna pregunta, feu-me-la als comentaris i si us puc fer un vídeo responent preguntes. Així que fins aquí, petits agricultors, i recordeu, a vegades explicar el que esteu fent és molt, molt guai.